A Viladecans continuem treballant per un futur millor. Més enllà dels 17 objectius de desenvolupament sostenible marcats en l'Agenda 2030 per l'ONU, hem establert 3 nous eixos de treball per seguir desenvolupant el Viladecans del futur. Aquests 3 eixos seran clau en la formulació de l'agenda urbana local. La mobilitat és un d'ells i comptem amb vosaltres per definir com la podem millorar perquè sigui més sostenible. Com s'ha de reconvertir Viladecans per reduir la contaminació? T'imagines el centre urbà sense cotxes? Quins mitjans de transport sostenibles s'haurien de potenciar? Quina oferta de transport seria necessària per reduir dràsticament l'ús del vehicle privat? Creus adient treballar per satisfer les necessitats quotidianes de la població a nivell de barri i que tothom tingui a l'abast l'activitat social i l'oferta de serveis? Ajuda'ns a decidir quin futur és millor per la nostra ciutat. Fem un Viladecans millor.